El PSC de Vilaseca aposta per la seguretat com un dels principals cavalls de batalla de la candidatura encapçalada per Joan Anton Ramírez. Els socialistes volen impulsar un pla integral que incorpori elements com drons, més patrulles nocturnes, serenos i tecnologia mòbil per tenir un contacte més directe amb la policia. Es tracta d'un model inspirat amb el que ja s'està implantant en punts de l'àrea metropolitana de Barcelona. A l'acte de presentació de la llista electoral, Ramírez també va expressar la voluntat de seguir sent útils i no tancar la porta a cap pacte de govern. És evident que en aquests moments les majories absolutes estan molt complicades, per tant, arribat al moment, el que farem és buscar el millor per Vilaseca, ser útils en cada moment i trobar el que millor sigui pel nostre municipi.